trascendís l'àmbit faller i es convertís també en un dels símbols de la nostra ciutat i de les seues festes majors. Tenim una festa amb una gran capacitat integradora, simbòlica i de cohesió social, però que és alhora expressió d'una rica creativitat. La més important, sens dubte, la dels artistes que amb la seva obra creen un vehicle d'expressió popular, la falla, que és l'eix de la festa i que dona peu a la reflexió individual i col·lectiva en el que, sens dubte, constitueix el major festival d'art en l'espai públic. I per descomptat, els mateixos fallers i falleres amb una creativitat desbocant que s'expressa als carrers i als escenaris, encavalcades i a propòsit,